dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Quan acabi aquest procés de transició política al nostre país, sabrem un munt de coses, un munt de conceptes específics. Per exemple, sabrem què diu el reglament de la UEFA exactament sobre els símbols que es poden o no exhibir en un camp de futbol. Avui parlarem d'això perquè ens acompanyarà el vicepresident primer del Barça, en Jordi Cardoner, després que ahir es va viure un mar d'estelades i una xiulada monumental a la UEFA sota els ulls del delegat de la UEFA, que ara van registrant tot com ens explicaven ara. Però també sabrem moltes coses del Tribunal Constitucional quan acabi aquest procés. Sabrem el concepte de recurs d'empara, terminis parlamentaris, què és una resolució, què és un fet jurídic votat o no votat, perquè ens passa, com ens va passar aleshores amb la crisi econòmica del 2007 al 2012, que us despertàvem amb la prima de risc, esmorzàvem parlant de què eren les hipoteques subprime, preníem el vermut parlant dels bancs tòxics i dels fons d'inversió tòxics, etc, etc. Doncs ara en sabrem i molt de com funciona el Tribunal Constitucional. I vosaltres dieu, escolta, per què no ens ho expliques ja quan estigui tot resolt? Doncs per què no? Perquè vosaltres, nosaltres, tothom que ens està sentint i que està vivint en aquest país és corresponsable del que està passant i de les seves conseqüències, tant si són bones com si són dolentes. On som ara? Doncs en aquell dia en què el Tribunal Constitucional ha decidit entrar en l'ordre del dia si prendrà en consideració o no aquests recursos d'empara d'una proposta de resolució al Parlament de Catalunya que es voldria votar dilluns i per la qual el PP i Ciutadans demanen suspensió cautelar del ple. No ho fa el PSC, però ahir totes tres formacions polítiques van viatjar fins a Madrid per dir no volem que això tiri endavant. Serà, doncs, la justícia, una vegada més, en substitució de la política, qui haurà de dir el que es pot fer i el que no es pot fer en aquest país. Què diu Mariano Rajoy? Que no se'n sent gens responsable, que res del que ha fet el seu govern, ni els governs espanyols anteriors, per tant, inclou el PSOE, poden justificar el que està passant a Catalunya. I què està passant a Catalunya? Doncs que hi ha, com a mínim, 2 milions de persones que diuen, escolta, canviem les regles del joc i com ho fem? Utilitzant el Parlament de Catalunya, que són les nostres institucions democràtiques. Doncs això, avui, la justícia pot decidir que aquesta resolució no s'aprovi. Ah, i a tot això, com tenim el pacte de Junts pel Sí i la CUP? Doncs allà on era, no sabem què passarà.